Molt bones, estimats telespectadors. Ens trobem a l'Avinguda Rovira i Roure, tot just al costat de l'Arnau de Vilanova. Per què? Doncs perquè avui inauguren el nou centre dedicat al bricolatge i la construcció, que és Bricodepot. Ja fa uns quants mesos que estem veient com la instal·lació s'està posant a punt. Doncs avui és el dia, des de les 8 del matí, avui de la inauguració fins a les 12, poden trobar oberta aquesta nova botiga amb més de 5.000 metres quadrats dedicats al bricolatge i la construcció. Ja el primer dia trobem tot de gent fent les seves primeres adquisicions. Però nosaltres entrarem a dins per veure què ens ofereix Bricodepot i a qui va dedicat. Som-hi, doncs. Ara mateix ens trobem a la primera nau de Bricodepot, on trobem diferents seccions amb més de 10.000 referències dedicades al sector de la jardineria, de la ferreteria, de la construcció, de la fusteria, en fi, tot un ventall de productes dedicats a tota la família, no només als professionals del sector. Ja ho saben, aquí, amb aquesta primera nau, més de 4.000 metres quadrats dedicats al bricolatge. Aquesta nova botiga de Bricodepot és la tercera a Catalunya i la número 23 de l'estat espanyol, dins d'un conglomerat de botigues i establiments repartits per tot el món que arriba fins a la friolera xifra de 1.000 establiments. Quin és el concepte que maneja Bricodepot? Doncs el de botiga-magatzem. Què significa això? Doncs els millors productes, al millor preu, amb tota l'oferta sense que mai s'acabi i en grans quantitats com si fos venda al Port Major. Però tot i això és per a tota la família, per a apropar el bricolatge tradicional a totes les famílies. I ara mateix ens trobem a un altre punt de la nova instal·lació de Bricodepot, la nova tenda, 1.000 metres quadrats dedicats a la construcció plenament, sobretot a les famílies, també als professionals. Per a aquelles persones que es vulguin fer una casa, els seus portaveus d'aquí de Bricodepot ja ho diuen, ho tenen tot disponible, des d'andamios, carretilles, ciment, maons, tot plegat aquí a Bricodepot, a l'altra part de la botiga. Un dels punts importants de l'arribada de Bricodepot a Lleida és la generació de llocs de treball. 61 en concret, amb temps de crisi, doncs és importantíssim que qualsevol empresa que vingui aquí, doncs això, que generi llocs de treball, juntament amb la col·laboració de l'Ajuntament de Lleida, que també ha tingut una participació especial en aconseguir que la gent treballi. Ja ho saben, aquí, tot just al costat de l'Hospital Arnau de Vilanova, a l'Avinguda Alcalde Rovira i Roure, tenim els amics de Bricodepot, tots aquells productes dedicats al bricolatge, al món de la construcció i molt més, ho podran trobar aquí.